Hola. Bé, la meva proposta era agafar-vos a tots i anar-nos al Pirineu, posar-nos al peu d'una muntanya i pujar-la tots junts. Llavors ens aniríem cansant i tothom portaríem un comptador d'aquests de pulsacions del cor. Llavors, fins que a partir de que tots estiguéssim més amunt de 140, doncs llavors pensaríem o parlaríem o faríem el que fos. Així que el títol, que l'he canviat a última hora, és Pensant des de les 140 pulsacions per minut. Llavors, bueno, com que això és impossible aquí, el que he fet ha sigut doncs, que jo me n'he anat a fer-ho i mentre he anat pensant en coses que ara us explicaré, així veieu com va i llavors ho podreu fer vosaltres mateixos. Jo us recomano que us aneu a Montjuïc, que pugeu corrent 3 vegades i a partir de la quarta ja estareu a les 140, llavors podeu pensar en el que ja us he explicat o en el que vulgueu. Així, rapidet. El primer que he pensat ha sigut en una situació que vaig viure aquesta Setmana Santa, que vaig pujar a la Vall d'Aran i vaig anar a córrer i estava per un caminet així de merda i em va adelantar l'Iñaki Urdangarín. Sí, ja sé que fa gràcia que sembla impossible, però era veritat. Anava allà corrent amb una gossa i em va adelantar. Llavors, clar, jo en un primer moment el que vaig pensar va ser, hòstia, digue-li alguna cosa, no? Insulta'l o alguna cosa. Però clar, què collons havia de fer? Havia de posar-me allà a fotre-li crits per algú que havia llegit els diaris. Així que no ho vaig fer. I ara, mentre corria, doncs estava pensant en què va passar en aquell moment, no? En què va passar en aquell moment en què ens vam trobar i vam, per un moment vam córrer junts. Llavors, me n'he adonat que en aquell moment, en aquell precís instant, vam deixar de ser l'Iñaki Urdangarín Chorizo i el Sergi, que fa coses aquí en un escenari, i vam passar a ser dos cossos que estaven exercitant-se, o movent-se, o cansant-se, o suant. Llavors, des d'aquest lloc m'hagués sortit preguntar-li pues, si estava molt cansat, quants quilòmetres portava, o si tenia alguna lesió. Perquè penso que en aquell moment, en aquell precís instant, des d'aquell espai en què es troben dos cossos movent-se o exercitant-se, doncs potser tenia més sentit parlar d'una lesió que teníem algun de nosaltres que no d'un títol o d'una carrera universitària o del que fos. O potser també tenia més sentit mirant-se i veure com els pulmons s'estaven inflant a tota castanya mentre el cos ho demanava, o veure les ulleres de cansament, o veure com els poros s'obren i formen una gota de suor que cau pel front, que no, com dic, pues, jo que sé, posar-me a cridar-li per algú que havia llegit al País o a la Vanguardia. El segon pensament que vaig just... Així va ser pues, bueno, que fa uns quants dies amb uns amics ens vam tancar en un local, en un espai, a les 6 de la tarda i ens vam posar música i vam estar ballant durant 2 hores seguides amb la consigna de no parar en aquelles 2 hores. Llavors no us puc explicar què va passar, perquè s'ha de viure, però sí que us puc dir que la relació que es va crear, tot el que es va crear entre nosaltres, doncs va passar a un altre nivell. O sigui, ens vam col·locar tots junts en un altre lloc. Llavors us recomano que ho feu, perquè per molt que intenti explicar-ho, doncs no s'ha de viure. I l'última va ser que també fa uns dies, bueno, ja fa un temps, vaig anar a veure un espectacle d'un tio molt bo i va ser bastant espectacular, o sigui, bastant xulo, en l'espectacle, durant l'espectacle van passar coses. Llavors, quan va acabar l'espectacle, estàvem tots a fora, hi havia una sopa, i el tio va sortir i es va menjar la sopa sol, sense relacionar-se amb ningú. I el vaig veure i semblava que, no sé, s'estava menjant la sopa aquí a Barcelona com podria estar a Berlín, a París o a Pernambuco. O sigui, zero relació amb l'entorn. Llavors em va fer pensar, ho he pensat ara mentre corria, en quin sentit té això. Quin sentit té que passi alguna cosa en un espai, però que després, un cop passem la porta, doncs, es crea una frontera i a partir d'aquella porta cap a fora, no vali res del que ha passat aquí, o no tingui cap sentit. Així que, bueno, si les coses han de funcionar així, jo només vull dir que jo no hi vaig. I, de fet, estic parlant de l'espai que es donarà aquí ara, d'aquí, quan acabem de parlar, d'aquesta hora que tindrem aquí mentre mengem un pica-pica i que ens podrem parlar entre nosaltres. Res, només dic que em sembla que aquest espai és l'interessant. O, bueno, potser que és més interessant l'espai aquest que es donarà després, quan acabem, que no el que podem dir nosaltres des d'aquí dalt. I ja estic. Gràcies i fins després. Thank you.
Thank you.